Gabriel de Tous viu i treballa a Manresa. Ha viatjat per mig món i el disseny de les seves joies triomfa arreu. Però la seva terra són les seves arrels, el Bages. El cor geogràfic de la Catalunya central es troba al Bages, la meva comarca. Malgrat el nom, el Pla de Bages és molt més que una simple esplanada. Hi ha una gran diversitat de paisatges, muntanyes, boscos, àrees rurals i zones de secà. És una de les comarques més extenses de Catalunya, però jo us voldria ensenyar els meus racons preferits. El viatge que us proposo és sentimental. És fàcil d'entendre si us dic que més que un territori, el Bages és el meu món. Manresa és la capital de la comarca. És la meva ciutat, on vaig néixer, d'on no he volgut sortir mai i on conto estar sempre. Cada diumenge, amb els meus pares i les meves germanes, veníem aquí a missa, aquí a la Seu. En aquella època em semblava que era una immensitat. La cova és un dels monuments emblemàtics de Manresa. Sant Ignasi de Loyola va escriure aquí els seus famosos exercicis espirituals. És un punt que per nosaltres, per la nostra família, representa molt, perquè allà van fer les bodes d'or els meus avis, s'hi van casar els meus pares, es va casar una filla meva, i vaig fer la comunió jo. Per tant, és un record molt entranyable i que jo m'imagino que per molts manresans també els hi passa el mateix. Però quan era jove, on passaven les coses realment importants era en aquest edifici modernista que hi ha al mig del passeig. Fa més de 40 anys que jo venia aquí al casino amb els meus amics, el diumenge al migdia, a prendre'ns un martini. I també recordo que la meva posada de llarg va ser precisament aquí. Quan veig les fotos, no m'agrada ni la foto, no m'agrado jo, no m'agrada el vestit. Però bueno, era una altra època. Manresa va tenir una època d'esplendor gràcies a la indústria textil a principis del segle XX. Alguns dels empresaris que van fer fortuna van encarregar a un grup d'arquitectes locals la construcció de les seves cases d'estil modernista. Avui dia encara podem disfrutar d'aquestes edificacions. Per mi, la ciutat de Manresa és molt maca, però també m'agradaria poder-vos ensenyar d'altres coses de la meva comarca del Bages. M'acompanyeu? Anem direcció Sant Fruitós de Bages. Allà es troba una de les joies arquitectòniques de la comarca, el monestir de Sant Benet, amb més de 1000 anys d'història. El gran campanar quadrat presideix l'església romànica. Podria passar-m'hi hores parlant de la bellesa del recinte, però és millor que hi entreu i que ho comproveu amb els vostres propis ulls. No ho puc negar. A mi em té el cor robat. Aquesta escala és original? Aquesta és l'escala original, al costat de la font de l'Abat Frigola. De fet, la gent de Manresa venien aquí a fer-se les fotos, el que passa és que nosaltres no la fem servir, perquè rellisca moltíssim i aleshores la gent va per una altra escala. El desembre del 2007, es va tornar a obrir al públic després de 4 anys de tasques de rehabilitació. 200 operaris van treballar de valent per lluir el passat sense deixar de banda cap comoditat del futur. El resultat és impressionant. La veritat és que el monestir estava molt malament, però en canvi aquest claustre no estava especialment malament perquè hi havia la vegetació, la família Casas havia intentat, sobretot, que tingués aquest aire romàntic, i la veritat és que el que va ser complicat va ser que tota la pedra estigués neta i cuidada, però
mantenir tots els arbres, és a dir, això sí que va tenir mèrit, convèncer a tots els paletes de que era importantíssim no tocar la vegetació. De vegades, quan estic molt atrafegada, m'escapo una estona al claustre. De seguida connecto amb la pau i la serenor del jardí. Aquí em sento molt bé. Potser és perquè de petita volia ser monja. Després d'uns moments de relax, ens tornem a posar en marxa. Ara us voldria ensenyar un dels paratges més desconeguts que de ben segur us sorprendrà. Caminant per immensos camps, ens trobem amb la Séquia, una canalització que porta l'aigua del riu Llobregat i que es va construir perquè a Manresa no hi hagués sequera. És un canal medieval que té 6 segles d'història. Surt del poble del Sereny, passa per Sallent, Sant Padó, Sant Fruitós de Bages, fins que arriba a la ciutat de Manresa. Té 26 quilòmetres de recorregut, només 10 metres de desnivell, i al seu costat tenim un camí que permet doncs, anar-hi a passejar, a gaudir d'aquest doncs, espai. Sí, com estem fent ara. Exacte. I quant de fondària té? 2 metres de profunditat. No en tots els seus punts, però en alguns punts arriba fins a 2 metres. I aquesta és l'aigua que bevem a Manresa, almenys, no? A Manresa i 13 municipis del voltant. Al marge de la seva indiscutible bellesa natural, la Séquia és una de les principals obres d'enginyeria hidràulica de l'època medieval. Aquest és un pont que anomenem Pontarrons. Mm. Són uns ponts medievals que trobem al llarg del recorregut de la Séquia. Aquests ponts serveixen tant per pas d'aigües pluvials, de les aigües de la pluja, com també pel pas de la fauna, perquè si no el canal faria tot de barrera. Aquesta zona d'aquí és una de les zones més frondoses que tenim al llarg de la Séquia. Hi trobem roures, alzines... Us presento una altra de les joies que tenim a la comarca, el castell de Cardona. La fortificació es va aixecar per defensar les explotacions de les mines de sal. És un vell conegut, però sempre que vinc no deixa d'impressionar-me. Val la pena pujar aquí dalt a la torre del castell només per veure aquestes magnífiques vistes del Bages. Tan famosa com el castell de Cardona és la muntanya de Sal, un portent de la natura. Les mines es van tancar el 1990, però encara es poden visitar. Davant la muntanya em sento petita. És una obra d'art, única i de singular bellesa. Ja et sembla si ens posem al cas? Sí, si ens l'hem de posar. I tant, que farem una passejada per l'interior de la muntanya. Molt bé. Som-hi? Som-hi. Aquesta explotació va arribar a ser de les més importants de tota Europa. Tenia 200 quilòmetres d'extensió, més de 1.000 metres de profunditat i les entranyes carregades de sal. Qui fa aquesta escala aquí? Doncs mira, aquesta és una escala que feien servir els miners per treballar, a més profunditat, sota terra, i com pots veure se'ls va trencar per un extrem, la van pujant aquí, la van deixant aquí, i amb el temps la sal la van anar recobrint, i així la tenim, ben conservada i ben salada. Per nosaltres aquesta galeria que veiem aquí és la Capella Sixtina, perquè és la més gran de tota aquesta zona de la muntanya. Com pots veure, la sal té molts colors diferents i, a més, hi tenim moltíssimes estalactites i també columnes de sal. I és comestible, aquesta sal? Sí, aquesta sal és la mateixa que podríem posar a les amanides. Ja veuràs, provem-la, a veure si està al teu punt. Sí, és veritat. Sí, està bona? Està bona, està bona.
No em direu que no és un lloc únic al món. Per molt que ho pensi, em costa entendre com va arribar fins aquí tota aquesta sal. Encara que sembli mentida, l'oceà Atlàntic fa 40 milions d'anys arribava fins aquí, fins a Cardona. El que va passar és que amb el pas del temps aquest oceà es va evaporar i va deixar tota la sal en aquestes terres. Per això tenim la muntanya aquí. A cada racó no deixen d'aparèixer formes i colors diferents. Veus aquesta sal rugosa que tenim aquí, sí. Aquesta galeria d'aquí? Sí, sí. Això és sal magnèsica i es fa servir per a la indústria farmacèutica, per fer medicines. Mm. És un altre tipus de sal. Sí, inclús, ja es veu diferent, eh? Sí, inclús és curiós perquè no té ni un gust salat, té un gust amarg, aquesta sal. Surto bocabadada de la visita. I és que la meva comarca és maca fins i tot sota terra.